Hola, benvinguts al nostre vídeo de resum de l'informe de mercat immobiliari del tercer trimestre de 2024. Tal com fem habitualment, explorarem com ha evolucionat el mercat immobiliari a Catalunya i Barcelona. Us compartiré les dades més importants sobre compra-vendes, preus i lloguers d'una forma breu i entenedora. Comencem amb una visió general. Al tercer trimestre d'aquest any, Catalunya va registrar un augment del 16% en les compravendes respecte al trimestre anterior, arribant a 25.682 transaccions, suposant un creixement interanual del 18,8%. El preu mitjà es va situar en 2.515 euros metre quadrat, un increment moderat però sostingut. Pel que fa a Barcelona ciutat, continua liderant el mercat amb 3.611 compravendes i un preu mitjà de 4.440 euros metre quadrat, el més alt de Catalunya. Això la consolida com a punt d'atracció principal per a inversors i compradors. Analitzant més a fons, l'habitatge de segona mà domina clarament el mercat, representant més del 80% de les transaccions. Tanmateix, aquest trimestre hem notat un augment de vendes d'habitatge nou a Catalunya d'un 18,7% respecte al trimestre anterior, amb 4.791 unitats venudes. El mercat de lloguer continua sent un repte. Amb les dades del segon trimestre, que són les que exposem, veiem un descens interanual en el nombre de contractes d'un 16,2% a Catalunya, amb 29.313 contractes signats, amb preu mitjà de 823 euros mensuals. A Barcelona ciutat, el lloguer mitjà es troba estabilitzat situant-se al voltant dels 1.132 euros. Amb una oferta limitada i una demanda creixent, especialment en zones urbanes, el mercat de lloguer segueix sota molta pressió. En resum, el mercat immobiliari català mostra un creixement sòlid, amb Barcelona com a líder en compravendes i preus. Tot i això, les tensions al mercat de lloguer i la manca d'oferta són reptes a resoldre. Si voleu més informació sobre el mercat immobiliari a Catalunya i Barcelona, com sempre fem, us recomanem que li doneu un cop d'ull a l'informe que hem preparat i que trobareu a l'enllaç que hi ha a la descripció del vídeo.